Amics meus, quedeu-vos guard. Perdoneu-me pel retard, doncs faig sol el llarg camí. Com sempre amb il·lusió, arribo per fer el pregó del dia de Sant Lleí. Fa més de 30 anys que vinc, per tanta estima que tinc a la gent d'aquest paratge, que és la companyia, la vostra companyia, la més gran joia que envia, que em guia i a tot el meu equipatge. Sabeu que amb la meva ploma el que escric és per fer broma, i a ningú això no molesta, perquè és cosa que no falla, que el bon rotllo i la rialla fan sempre un ambient de festa. Però avui us confessaré que em costa fer aquest paper, potser per primera vegada amb nosaltres no tenim l'amic bo que va ser en Quim, que ens deixà de mort sobtada. Era un fervorós amant de la vall, la festa, el sant, home enginyós i precís, vital i esplèndid company en el pregó de cada any. Ajudant-me, era feliç. El seu record no perilla si amb la dona o fill i filla el tenim al pensament. Tal com ell li agradaria celebrant en aquest dia tot el que el feia content. Se'n ve la mort que no para, s'ha emportat la meva mare i en Miquel del Riuès. La Roseta del Solà, en Guanxo, que anava allà, i amics d'altres, un esplet. Com a mostra de respecte, fem un silenci d'afecte per expressar el que s'escau. Per ells, record i memòria, perquè estiguin a la glòria i reposin tots en pau. Ja sabem que és cosa vera que la filla és fugissera i està sols en mans de Déu. Per sort també és una roda de naixement i és el mode que els humans tinguem relleu. També roda vesperon aquest desastre de món que cada cop va pitjor. Ara doncs, com altres anys, em toca parlar dels danys de massa especulació. L'interès està per terra i el deute és una desferra a les borses i als mercats. I tanta n'és l'extorsió que jo dono la raó a les queixes d'indignats. Inclús als Estats Units hi ha crisi pels descosits, de Canguelo fins Obama. Mentrestant, la diarrea que té la Unió Europea fa més gros tot aquest drama. L'ús perillós i car d'energia nuclear es va demostrar al Japó, on la Terra a tremolar i a Fukushima a fallar el blindat del reactor. Tota l'Àfrica del Nord està protestant molt fort en demanda d'obertura. Líbia, Tunísia, Egipte s'escapen ja de la cripta de la seva dictadura. A la Generalitat de nou tenim instal·lat un govern de convergència. Així, entre en Mas i en Duran, els serveis van retallant i en perill a l'existència. També us dic el meu rebuig als Mossos d'en Felip Puig i a tota la seva tropa de fatxendes i cadells, que els que no pensen com ell es passen, ho tenen topa. En Zapatero s'acaba i es presenta en Rubalcaba. Però us dic jo, sense ser oracle, que fins al segle que ve tindrem Rajoy i PP si no passa algun miracle. Quins collons, perquè a València en camps de la presidència té pendent d'uns quants judicis. I és que va robar cabassos fent-se trajos pels seus nassos amb el Gürtel i altres vicis. En Mourinho de Madrid és un paio mal parit, no sap perdre i és tou. Més li voldria callar i dedicar-se a entrenar o ficar-se el dit al cul. I si ens referim al Barça, podem parlar de la farsa que s'ha fet per tenir en Cesc, perquè el deixés l'Arsenal ha costat un dineral i un embolic novel·lès. Perdoneu-me que ja em canso d'explicar tant de romanços. Per seguir sent entrebanc, voldria fer un bon traguet de l'aigua del cantiret, que ara per ara em surt de franc.
Ja us previnc que ben aviat el soroll s'haurà acabat i ens rascarem la butxaca. Diu la legislació que cal tenir comptador i pagar el consum a l'aca. Ara que aprofitem, ara que encara és el mateix. Sí, sí, veu, veu. Tant hi ha quedat. Bé. Després de tant d'improperi, canvio ja de criteri i us parlaré del programa, que segur que ens alegrarà saber el que avui i demà a la festa dona fama. Amb molta gent apuntada s'ha fet la gran caminada per paratges del Rodal. Tothom ha anat a bon pas cap a la font del Pujàs i canals de per allà dalt. La forta calor castiga i una dona ha fet figa que l'ha hagut de refer. A qui ha afectat la calda és la sogra de l'alcalde. Desitgem que estigui bé. S'ha celebrat el torneig de ping-pong i tinc mareig de tant seguir la pilota. Hi ha hagut un bon reguitzell de jugadors amb nivell que s'han endut bona nota. I aquesta nit a les 10, arribats de tot arreu, tindrem acordionistes que per tercera vegada al Pujol fan la trobada d'autèntics especialistes. Demà el toc de Diana el marcarà la campana amb el seu drink sostingut i amb puntualitat suïssa tothom ha de córrer missa si vol ser a dins i assegut. Acabant la cerimònia, amb tota la parsimònia, els goigs haurem de cantar. I després jo sé del cert que del Fàbrega en Rambert es reparteix amb el pa. I és que aquesta tradició de la festa del patró es coneix per tot l'entorn. Per cert, el pa beneït, aquest any tot sigui dit, és cuit en un altre forn. Tot seguit a l'embalat, que és cada any més ben muntat, sonaran quatre cançons. És moment per retrobar la gent amb qui vols parlar en aquestes ocasions. Acabada la xerrada, la taula serà parada i cal fer lloc als budells, perquè per festa major hi ha un àpat del bo i millor des del vermut als tortells. Després de tan gran tiberi, em sembla que és de criteri treure licor del bufet. Una copa no és pecat i en un dia assenyalat no cal pas fer-se l'estrella. A les 6, si fa o no fa, la música tornarà a sonar dins l'embalat. Qui voldria la Shakira tenint els germans Rovira d'un èxit assegurat? Amb els seus acordions tocaran tantes cançons que el Quim Balli es cansarà. Per això no es regateja la coca ni la barreja que tothom podrà tastar. Sense trampa ni enganyifa vindrà l'hora de la rifa i que ningú no es faci el ronso. Doncs la quitxalla matent posarà la mà innocent com nens de Sant Ildefons. Ja molt tard, hora tronera, el públic no tindrà espera per al ball del Fanalet. També hi haurà giravolts, danses, salts i tiravolts, un repertori complet. I quan el ball se'ns acabi, tots tindrem a flor de llavi un desig que ens equipara. Ens direm adeu-siau, que l'any que ve, si a Déu plau, estiguem tan bons com ara. Atenció, que ara vindrà perquè em vull esplaiar contant-vos de la Vall d'Ora un enfilall de facècies, notícies i peritècies que ens toquen molt de la vora. Enguany no hi hagué maneres de cantar les camilleres perquè estàvem tots de dol. Amb respecte i sentiment, per Pasqua de l'any vinent ja hi tornarem, si Déu vol. La crisi es veu que s'acusa. En el camí de la Musa que us parlava l'any passat, doncs just el primer revolt del trencament que va al Pujol s'ha acabat banquitrenat. Més ençà hi ha una girada que d'estreta i tan tancada passar-hi no era senzill. Ara l'han feta més gran i amb confort circularan autocars sense perill. Per tal que tota la gent escollís l'Ajuntament, hi hagué eleccions pel maig. I aquí en Aves l'alcaldia en Casafont repetia que de vots en tingué un raig. El nou bisbe de Solsona, de jove era una persona progressista i de la broma, però d'ençà que era un jerarca, diuen que s'ha fet més carca que el mateix papa de Roma.
Em plau de fer-vos esment que enguany el meu monument a honor de guis fer el pilot va actuar-hi la coral i sense cobrar ni un ral. Van quedar com un senyor. En Martí ha posat la banya en els pèsols de muntanya, els cou i els posa en uns pots. En pèsols negres Vallmont s'han lleït a un lloc al món. Farà quartos de pilot. No té res més. A uns lladres que hi van rondar, la Maria els va espantar. Marxeu o cridaré l'amo! Sembla que ho va aconseguir, però van tornar a venir i van pispar una dinamo. Murriol no en té mai prou. Ha projectat un bany nou i també una altra eixida. I amb vinents ampliacions farà més habitacions, amb un disseny fora mida. Una altra cosa que us xerro és la gran porta de ferro dels coberts d'en Celestí. Així ningú no hi remena els trastos de tota mena que hi té escampats per allà. M'han explicat que l'Arnau és ara qui té la clau per obrir el museu. És amable i diligent, dona detalls a la gent i a tothom li cobra el preu. També vull fer referència a l'euga que per herència té en Cali l'afortunat. És d'Aràbia i tota blanca, la cuida i la nit la tanca i així dorm sota el blanc. Ell mateix, com que està en forma, també cuida un porc enorme que és negre i es diu Matxin. I mentre el pit se li dona, en Cali es veu que li enraona i això ho fa bastant sovint. El que fora bo del cas és que si el porc fos capaç de fotre's una xiveca, com l'amo es desinhibís i amb en Cali compartís el beure i la xerrameca. De Gabriel i Mireia augmentar la patuleia pel juliol al teixidor. L'avi vull felicitar els seus pares i el germà per en Martí, el nou nadó. De cal un riuet us diré que per l'octubre que ve s'espera un nou naixement. És la vella qui s'estrena a ser mare d'una nena i tothom està content. De la Clara i el consort, el seu marit, en Pep Tort, ja ha nascut la bessonada. Es diuen Agne i Martí. No els deixen gaire dormir, però és el que té la mainada. Tants de Martins hi ha a la vall hi ha, que us haurem d'enumerar, i és que els volem distingir. I encara m'he descuidat, que a la serra, molt aviat, n'hi haurà un altre de Martí. Us diré, si no ho sabeu, que a finals del 2010 hi hagué un altre parc nombrós. Tot de cop es va ampliar la canalla del Solà. Puig foren tres i no dos. D'aquest part de filigrana són Caral i Juliana i en Lleí, que és una fúria. Els seus pares som, de tots tres, un servidor de vostès i sa mare, que es diu Núria. Darrerament el patró concedeix més protecció a moltes embarassades que han gestat sense repòs i que han parit pel broc gros trigèmins i bessonades. En Ramon diu sense conya que aquí més d'una cigonya se li havia aparegut. I ell creu que aquest fet tan rar és un motiu de la mar d'embarassos que hi ha hagut. La cigonya no descansa, doncs arriba fins a França, que sabeu que és lluny d'aquí, perquè és cosa comprovada que també ha quedat prenyada la dona d'en Sarkozy. De tanta procreació, tampoc allà a Mataró el meu germà no se'n salva. El que ja fora un excés és que han estat cadets la vella duquesa d'Alba. El rotllo se m'ha allargat i distret per tot plegat, més i em fa perdre l'escriure. El que jo tinc per destí és parlar de Sant Lleí i el seu exemple d'escriure. El nostre insigne patró, al igual que un bon pastor cuida les seves ovelles, vella pels que som d'aquí, nascuts o ve de destí des d'allà dalt, les estrelles. Bisbe de Lleida va ser, i els fidels pel seu bon fer el varen proclamar sant. També en terres de França, on predicar i va fer estança, la seva fama és molt gran. A tots els quins els fa mal, la cama, el cap o el queixal, ell els evita el patir. Tal com va la sanitat, més val ens haver resat, gloriós pare, Sant Lleida. De la pluja hem abocat per l'hortalissa, el blat o altres tipus de conreu,
i amb esperit ben obert fa que el camp estigui verd tant del creient com del teu. Demanem a Sant Lleí que amb el seu poder diví ens deslliuri dels tirans, que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per a tots els humans. I aquí acabo el meu pregó. Us desitjo bo i millor al foraster i al veí, però no vull pas marxar sense entre tots proclamar visca sempre Sant Lleí!